d'aquest 18è Festival d'Orgue, la Setmana d'Orgue Internacional dedicat a Antoni Martorell, que és el promotor de la restauració d'aquesta orgue impressionant que tenim, la Basílica de Sant Francesc. Aquesta setmana fa, per tant, molt d'anys que entre aquesta casa i la Fundació Musical ACA podem tenir el gust de sentir sonar de manera molt diferent aquesta orgue. Avui és el penúltim dia i demà recordeu que hi ha un excel·lent organista jove que és Agustí Aguiló en la Coral de Sant Francesc, que també, per que tot queda a la casa, demà no, serà un molt bon tancament. I avui en Roger Olivieri, que ja ha estat qualque altre any en aquest festival, volem dir que és un extraordinari organista, un extraordinari intèrpret de Pàdua, Itàlia, la particularitat que és invident i la dificultat que té això per tocar una orgue. Vol dir que ho ha de tocar tot de memòria. Els que saben més d'orgue deuen saber la complexitat que és això. I avui ens ofereix un concert una mica variat, però fixeu-vos que comença amb Buxtehude, perdoneu si no ho pronuncio bé, i segueix amb un admirador seu, un admirador de Buxtehude que nomia Johann Sebastian Bach. I la peça que més li fa ganes interpretar avui, m'ha dit en Roger Olivieri, és la que troba més guapa avui, és la sinfonia número 5 d'en Charles-Marie Bidon i tancarà amb una improvisació. Bé, acaba aquí la presentació. Sense la col·laboració de l'Orde Franciscana això no seria possible, tampoc sense la Fundació Musical ACA i tampoc sense el suport que té de l'Ajuntament i del Consell. Espereu que tingueu una bona escolta perquè us garantim que és un concert de qualitat. Moltes gràcies.